Entre 7 i 8.000 usuaris de les urbanitzacions de Llucmajor estan sense servei d'aigua corrent des de dissabte vespre. La zona afectada va des de les Palmeres fins a Tollerich. El tall en el subministrament ha estat causat per una avaria en la bomba impulsora del Pou de Sant Monjo, que abasteix d'aigua totes aquestes urbanitzacions. Des de les Palmeres fins a Tollerich, passant per Mallori, Sa Torre, Badia Blava, Badia Gran i Puig d'Arròs. Urbanitzacions molt poblades que des de dissabte no tenen aigua quan es va avariar la bomba d'impulsió del Pou de Sant Monjo. Per situacions com aquesta, l'empresa Aqualia, concessionària del servei des de 1999, disposa d'una bomba de reserva que va posar en funcionament, però que també es va avariar. Segons ha explicat l'Ajuntament de Llucmajor, avui a hora baixa es restablirà el subministrament. Preocupant, molt preocupant i molt greu, perquè ha succeït un fet que no m'havia passat mai en el terme de Llucmajor, l'Ajuntament de Llucmajor, que és que se va variar el sistema d'impulsió, d'extracció del Pou de Sant Monjo, que és el pou que abasteix pràcticament el 90% del subministre de les urbanitzacions. Molts veïnats s'han acostat fins a les dependències municipals per presentar les seves queixes. Un cop solucionat el problema, els tècnics del consistori llucmajorer seguiran el cas per veure si hi ha hagut negligència per part de l'empresa. En qualsevol cas, l'Ajuntament creu que es tracta d'un fet aïllat. Alguns veïnats de Llucmajor no estan contents des de diumenge encara que Espanya sigui campiona del món. Des de llavors que no tenen aigua corrent. És curiós veure que a l'entrada d'aquesta urbanització de Badia Blava hi ha una font que brolla aigua, quan a dins no hi ha ni una sola casa que entengui. Ho comprovam al bar. Aquesta és l'única aigua que hi arriba i ens improvisen una petita manifestació. Els veïnats no es poden dutxar i no poden estirar la cadena del vàter. Molts usen l'enginy i l'ajut dels veïnats. Tenemos la suerte de tener una pequeña piscina. Estamos dándoles agua a los vecinos que no la tienen para poder tirar al baño. Nos posamos un poco en la piscina, encara que tengan cloro. Y mira, después un poco de subir antes que vais porque no hemos caído. Y bueno, poco a poco. Paciencia. La indignació es dirigeix a l'empresa privada contractada per l'Ajuntament de Llucmajor, Aqualia. Se senten maltractats i demanen una compensació o una solució provisional. El ayuntamiento tampoco se ha preocupado de poner un camión cisterna con agua en cada calle para que a ningún vecino le faltase el agua. Que aquí tenim un petit ajup, com jo que en tenc un de 2.500 litros, que he empleat lo necessari, però ara ja no n'hi ha, pues que mos enviï un camión d'aigua, que el problema és el que mos han creat, no són nosaltres, perquè quan mos dones el recibo no te cobren. El problema que manifesta en aquesta quinzena de veïnats és una realitat que afecta gairebé 8.000 persones, les que viuen a les urbanitzacions de la carretera del Cap Blanc.